Bueno, estem dolguts per la situació, no, que travessem, però crec que al final hem de ser pacients i tenir les coses clares. Dins el vestidor, sincerament, hem fet bastanta autocrítica. Hem repassat la situació en la que estem, que evidentment doncs no, nosaltres com a persones i com a professionals doncs no ens agrada, no, tampoc, perquè també patim i sabem la situació que és. Però sí que hem intentat doncs netejar, no, una mica, que és el cap, i intentar bueno, pues, donar un plus nosaltres, que evidentment el podem donar. O sigui, al final aquí també hem viscut situacions similars altres anys i els únics que ens hem ficat en aquesta situació som nosaltres, i per tant hem de tirar això endavant nosaltres, no? Al final som els protagonistes, els que juguem bé, els que juguem malament, i som els que hem de donar la cara per aquest club i perquè tot surti bé. Sí que és veritat que tenim moltes ganes de que arribi aquest cap de setmana, i estem segurs de que no decepcionarem. O sigui, al final és el que et dic, hem intentat netejar tot el que és una mica la ment i anar pel Celta, que tenim moltes ganes de jugar aquest partit. Estem en una situació en la que es pot revertir. És veritat que les paraules no serveixen de res, no? Si no fa res dins del camp, que és on s'ha de lluitar i on s'ha de guanyar, no? Però al final jo crec que estem en una situació que es pot revertir, que tenim temps per davant. Evidentment, bueno, jo personalment, i parlo per tot el grup, no ens agradaria estar en aquesta situació, perquè som els primers que patim, i és la veritat, no? Però bueno, és el que et dic, hem de netejar i anar cap endavant, perquè és l'única solució per treure això. Per nosaltres, bueno, ja s'està veient que els punts que estem traient és gràcies a la nostra afició. Som un equip que a la que no estem al 100%, doncs no ens està donant, i aquesta és la realitat. I al final tenir el suport de l'afició amb nosaltres ens dona un plus que ja s'està veient, que bueno, s'ha transmès en punts, no? I al final és molt important per nosaltres això. I evidentment, encara que la situació sigui molt difícil, ens agradaria doncs que estiguin amb nosaltres, i que segur que ho faran, però que estiguin amb nosaltres, perquè aquest cap de setmana els hi volem regalar els 3 punts a ells, que s'ho mereixen.